Porta Eivissa desperta aquests dies de la seva letargia hivernal i pandèmica. Al juny obriran el 80% dels negocis després d'un maig molt fluix. Els que han obert ha estat per començar a agafar una mica ritme, però és nul. Han tingut pèrdues segur. De moment, malament. De moment, malament, però bueno, esperem que s'animi. La pandèmia i l'elevat preu del lloguer, fins a 6.000 euros al mes per un local petit, han fet que molts negocis quedin pel camí. Les restriccions horàries també han retardat la posada en marxa d'alguns establiments nocturns de primera línia del port. Antes abríamos incluso a finales de abril. Y el año pasado abrimos en junio, abriendo los fines de semana solamente, porque no había nada tampoco, no había turistas. Y este año estamos abriendo pues también casi en junio y con unas expectativas que no son las mejores. Pensamos que como cambia ligerament les normatives, la gent va venir, té molta gana de venir. En aquest restaurant, obert des de fa un mes i mig, són més optimistes. Está llegando más gente poco a poco, bastante turistas ingleses, alemanes y holandeses que están llegando por la zona. Els comerciants lamenten que no s'hagi adjudicat encara el concurs del moll de Llevant, on atraquen els megaiots. Voldrien que l'autoritat portuària fes un esforç i en que ho duguessin ells provisionalment en aquests 6 mesos d'estiu, que ho explotessin ells, però que poguessin venir megaiots aquí. És un atractiu més per la zona. Per ara, l'Ajuntament d'Eivissa no preveu tancar l'accés a la marina durant l'estiu, però tot dependrà de l'evolució de la temporada turística.